Com estem? Estem aquí en aquest espai que ens agrada molt anar de Barcelona, al costat d'en Pere, d'en Bempo. Com estàs? Molt bé, com estàs? Molt bé, molt no? bé. Molt content d'estar aquí amb vosaltres. Escolta, és un honor. Fa molts pocs dies ha sortit aquesta metamorfosi, aquest disc, no?, amb el que presentes una mica en societat, ho diríem. Correcte. Explica'ns una mica com ha estat aquest moment que vas dir, hòstia, tinc totes aquestes cançons, les vull mostrar, no?, perquè és autoproduït. 100%, 100%. És un treball que t'has fet tu mateix. I com es decideix en aquell moment? Dius, ostres, ara tinc aquestes cançons, les vull mostrar. Com va ser això? Mira, ens en anem més o menys farà un anyet, aproximadament, quan jo en tenia algunes acabades i poques al forn. I, bueno, si ara mateix, i més sent independent, no surt a compte treure un àlbum de cop, en el meu cas un EP, i llavors la idea era una mica anar fluctuant. La idea ha sigut anar-les traient, anar fent volum, anar fent contingut, perquè al final partint de zero, si no, era impossible. I quan ja he tingut una cosa que completava en el meu cap de dir, vale, fins aquí és Metamorfosis, que just feia un any de la primera cançó, aproximadament, vaig dir, ho tanquem aquí, segellat i a fora. Sí, perquè és això que dèiem, hem anat escoltant cançons que s'han anat publicant com a senzills i ara ja formen part d'aquest conjunt de temes. Correcte. Per la gent que potser no... Perquè, clar, el fet que siguis autoproduït i que, per tant, tinguis en els circuits dels mitjans i tal, potser tinguis menys presència, explica'ns una mica. Zero presència. És complicat això, no?, per un artista que comença. Com es fa això? Com pot fer que la gent arribi a molta gent i que la gent et conegui? Les xarxes influeixen, poden tenir-hi, no?, a la xarxa TikTok, Instagram, ara molta gent s'està donant a conèixer. No és una bona manera, podríem dir, ara? Et diria que no és una bona manera. No és una bona manera, perquè, no va bé? Perquè no hi ha el reach que podria haver-hi, però s'ha d'intentar. Llavors, la idea és apretar molt les xarxes socials perquè és el que tinc al meu abast. Llavors, a partir d'aquí, al final, jo, en el meu cap, és com una bola de neu. O sigui, el contingut que tu generes els primers dies no serà el que després vas aconseguint amb els mesos, i per això també es va voler encara d'aquesta manera de fer-ho com goteta a goteta, per tenir un impacte més elevat. Però bueno, la part lo difícil d'anar així d'independent és que som uns pringats fins que no tens un volum de seguidors. Clar, important. O fins que algú d'una discogràfica veu i diu, hòstia, m'agrada el que fa aquest noi, el vull en el... Això ha passat en molts casos, per sí, tant, pot passar. Suposo que tampoc no, entre cometes, dius, hòstia, estem fotuts, no? Perquè, escolta, el dia menys pensat et pot veure algú i... Pot ser, i tant que pot ser. Però tu t'agradaria estar en una discogràfica? Tanques la porta en això, en aquesta posició? No hi ha la porta tancada, res. Al final, penso, i d'alguna vegada entrevistes que he escoltat d'altres persones que estan ja en discogràfiques, penso que l'important és trobar un equip amb el que et sentis còmode. Si jo trobés algun equip així, que penso que els meus objectius, les meves il·lusions, van encarades en la mateixa línia, per què no? Endavant. A veure què es proposa. El teu projecte musical també, a més, no és dels habituals, escoltes a les... No és habitual. Tens un estil musical, podríem dir, que no és el que escoltes habitualment. No, és una mica alternatiu. Això està bé, també. Vull dir que tens aquesta cosa que et fa diferent també a la resta. Per tant, pot interessar molta gent, això, no? Pot interessar. És una mica la meva il·lusió i l'obsessió és no caure en fer coses que puguin vendre més simplement perquè vengui més, que no ho descarto, al final, si m'agrada, és l'única cosa que sigui denominació origen meu. Vale. Llavors, mentre m'ho passi bé fent la cançó que sigui, ho tiro. Ara estic en un món trap, hip-hop alternatiu, alguna cosa com de pop, se'm barregen diverses coses. Quins artistes? Perquè ara, per exemple, algú ens estigui soltant i dic, com sona en Bempo? Digue'ns alguns artistes que potser la gent li sonin i digui... Vale. A quins músics tens influències? Vale. Clar, jo me'n vaig molt cap a Estats Units, cap a Anglaterra, és el que he escoltat més, i per això canto en anglès, amb el meu anglès de Manresa, de Barcelona. Això t'anava a dir, que faltaria algun repassillo. Exacte. Segurament que sí, però bueno, jo m'ho passo bé. Està bé, està bé. Ara, però, segurament cantarem català. O sigui, ja n'hi ha una en català, no? Sí, hi han híbrids. Hi ha alguns moments que també... Alguns híbrids per allà amagats, però la idea és fer-ne alguna completa amb la llengua de casa. Aquesta no caldrà que vagis a repàs, no? Ja, no hauré d'anar a repàs. Bueno, alguna sorpresa, Poca broma. Sí, poca broma. No, però en principi això, les meves influències són aquestes. És molt Drake, molt Travis Scott... Molt Aminé, que aquest és menys típic i és molt xulo, si algú no ho coneix que el busqui. Aminé. Fred Again, coses molt electròniques. Daft Punk m'agrada molt. Sí. Llavors, més d'Inglaterra, m'agrada molt Loyal Carner, Lil Sims.
I bueno, i ara el panorama d'aquí m'està començant a agradar, eh? Sí? Tenim coses xules aquí a casa, eh? Què diries de casa, què? Amb què t'hi fixes? Amb quines coses t'agraden? A mi m'agrada... Bé, tots aquests que... Bueno, no sé si es fan dir o els hi diuen, jo no en tinc massa idea, eh? Però aquests de la banda del patio, sí. Sí. És veritat que me'ls escolto a vegades i m'agrada. Sí, m'agrada molt Julieta, m'agrada molt Musca, Figaflaua, som molt divertits. Sé que hi ha molt 31 Fam, sé que hi ha Flashy Ice Cream fent temes també d'Urban i els segueixo. Sí que és veritat que hi ha alguns artistes que escolto més, alguns menys, eh? Jo yeah. acabo caient sempre cap a la part de les meves influències més americanes. Però sí que està xulo el panorama ara. Sobretot, ja et dic, tot lo Musca, i tenim ja projectes no només musicals molt xulos aquí. Tota la part de gallery sessions, no sé, hi ha coses molt interessants, penso. Escolta, em fa un parell d'anyets o així que has començat a presentar cançons, més o menys. Com va ser el moment de la teva vida que vas dir vull ara començar a pujar les cançons a internet i la gent les pugui escoltar? Vale. Perquè abans potser només els teus amics podien sentir-les. I va haver-hi un moment no que vas pensis, dir... Tampoc, eh? Tampoc? O sigui, ha sigut bastant així costat, a saco paco. T'ha costat també de mostrar una mica sí, ha sigut, les teves emocions? Ha sigut interessant. Perquè o sigui, jo a la música ja havia fet alguna cosa abans. Potser quan farà una cosa de, no sé, posa-li 6 anys o alguna cosa així aproximadament, havia fet de DJ i teníem un grup d'amics que érem DJs i tocàvem per allà a Manresa, vull dir, ens ho havíem passat molt bé, i llavors per la meva feina i els meus estudis ho vaig comparar tot, tampoc tenia pressupost com per jo poder-me autoproduir coses ni dedicar-m'hi, i gràcies a que la meva feina puc anar fent i em va bé, vaig decidir que era el moment de posar-m'hi. La cosa era aquesta. Per mi, el més difícil, que d'això parla una mica la primera cançó de totes, que és Ja no, que és com de dir és els canvis, no? És la foto aquesta de com amb la cara així mirant cap a dues direccions, era dir, bueno, que comencem això de música amb il·lusió i amb alegria, perquè, clar, jo vinc de ser fisio. Jo sóc fisio i professor d'universitat. Llavors he de dir... És diferent. A veure com farem el canvi. És un altre rotllo. Com tens l'esquena, Marc? La tinc una mica carregada aquí. Una mica carregada, jo crec que és de la mala postura de l'ordinador. Això et deus trobar molta gent. Sí, que m'hi trobo, sí que m'hi trobo. Com a pacient i a vegades jo també. Sí, sí. Després, si vols, parlem de solucions. D'acord. Em diguem solucions. Jo ja intento estar amb l'esquena recta així i bé, i la cadira ergonòmicament i tal, però sempre acabes posant malament. Sí, no, l'important és moure's. Que et vols posar còmode i després amb els uns per sobre l'altre i... Se t'adorma el braç i ja no saps si és el teu o és el... Exacte, i has de posar-te com tort i després has d'estar amb el coll girat allà davant de l'ordinador i no... I t'han de venir a buscar amb la crua. Tinc com una tortícolis aquí, però en fi, escolta. I a la universitat, els teus alumnes i tal... Era una de les meves pors i il·lusions, de dir a veure com ho rebrien. Però tu ets molt jove, realment. Sí, sí, sí. Tu ets professor, però podies ser alumne també. També, m'ha passat. No t'ho diuen, escolti, vostè... M'ha passat que m'han confós. És divertit, però m'ho passo bé. Bueno, digues, i no, bé, la veritat, la reacció molt bona. Sí, suposo que hi haurà qui s'ho pren de manera més estranya, però no t'arriben aquestes opinions tampoc. Jo tinc molta sort, me'ls estimo molt els meus alumnes i m'apoyen i tinc gent que em segueix i em fa molta il·lusió. I de què fas classe? Jo sóc profe d'anatomia. D'anatomia? Sí. Ah, bueno, això és ben distret, això també, no? Sí, ens ho passem bé. Sí, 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 es poden fer moltes bromes amb això a classe, sí, no? Sí, te les fan o no? Bueno, no bueno, pensis. Ja, potser no, perquè són més adults, ja, potser no, si tinguessin 14 o 15 anys, sí, potser sí que... Sí, no, estem serios. Home, serios. Jo no m'hi posaria, vale, a vale. fer classe a aquestes edats. No, ja, seria... Els hi faria un monument, eh? Són seria, una colla un xou, de valents. Home, són sí, una colla de valents. Sí, sí, la gent que és professor d'institut, des d'aquí una forta abraçada. Una abraçada, i molt forta, l'abraçada. Has d'acabar tots els psicòlegs, eh? Perquè hi ha gent molt preparada i gent molt vàlida, però és dur. Jo penso que ha de ser dur. Hi ha moments molt macos, però jo penso que ha de ser dur. Sí. Bueno, tornant a la música. Tornem a la música, perquè... Si us plau. Clar, tens tantes professions que ens acabem de fiar aquí. Et veus, fins i tot en un futur, si la música va bé, deixar les altres coses, o t'agraden massa? Per exemple, fer de professor et genera molta passió i... Mm. És una molt bona les pregunta. Les tres coses t'agraden molt? Les tres coses m'agraden molt. Vale, si jo... Sí, la veritat, perquè no em puc queixar. Perquè hi ha gent que va mostrar unes feines on no hi ha gent sí, i... Sí, pateix. No, jo tinc la gran sort de poder dir que no pateixo quan treballo, m'ho passo molt bé, m'agrada molt. Si la música anés bé, hòstia, clar, és que el de la música és el meu somni. O sigui, a partir d'aquí, si anés bé en els números que vol dir anar bé, llavors podria ser un hobby o altre, saps? Vull dir, al final...
si tu passes bé explicant, doncs t'explico el que vulguis, com vulguis. Ara, exacte. Però no, la idea és, i tant que sí, o sigui, si anés bé, jo encantat, però això ho dirà el temps, no, no ens podem avançar. I ara tens aquestes cançons publicades, no sé si hi ha intenció de presentar-les en directe, de fer concerts, o de moment només estàs amb la vessant de, mira, les he ensenyat, en vull anar fent més, no sé. Hi ha les dues vessants, o sigui, jo tinc una vessant molt rata de laboratori, podríem tornar a la ciència, que és que a mi m'agrada estar a l'estudi pues, fent cançons i pues, cantant o produint-les o el que sigui i aprenent coses, però també hi ha la part i les ganes de dir això ho hem de posar en escena, això hem de veure com s'ho pren la gent, hem de portar-ho a ensenyar, però al final també penso que si no t'exposes una mica costa trencar el cercle de lo que són els teus amics i que et comenci a escoltar gent nova. Llavors hi ha ganes. Al principi 2024 ha de ser l'any de començar a buscar coses i a trobar coses. Hi ha algunes cosetes en principi que han d'anar sortint. I has pensat com t'agradaria que fos la posada en escena? Serà més en l'època de DJ allà amb una mica de... Vale. O quin directe t'agradaria... Clar, això s'ha d'estudiar. Jo penso que s'ha de veure en cada cas quines eines puc tenir. I també amb el temps aniré evolucionant més a nivell com a músic. Ara mateix jo penso que és més factible una posada en escena com les que veiem en artistes on s'està escoltant la cançó sense la veu principal i llavors tu estàs allà cantant la teva línia de veu. No estic al nivell encara de jo anar fent tots els instruments, ja sigui amb un looper o alguna cosa, m'encantaria, a lo Fred Again companyia, però encara no estic allà. La idea és així. I també em faria molta il·lusió en banda. L'únic que tinc cançons que primer hauria d'estudiar a veure com les gestionem en banda. I també com vas amb el teu ball i ballar? Perquè molts d'aquests artistes es dediquen a fer salts i ballar molt sobre l'escenari. Bueno, mentre no ens tornem al turmell, ja me'l tractaré jo. Bueno, s'ha de veure. A mi m'agrada el show. Sí. A mi soc persona moguda, m'agrada passar-m'ho bé, m'agrada ballar, però no ho sé, ho hem de veure això. Hem de veure. Sí, però tampoc. Què, et diuen els teus amics que et diuen quan vas de festa, et balles bé i tal o què? Jo penso que ballo bé, sí. Jo diré jo penso. Però què et diu la gent? Va, balla més, espera. Sí, home, però no em fan ruedos tampoc. No et fan? No em fan ruedos mirant-me i em tiren diners. No ets el rei de la pista. No sóc el rei de la pista, però m'agrada. Jo penso que tinc ritme. I d'aquí al 2024 hi ha temps, no? També de veure com... Se'ns tira a sobre, el temps. Sí, això és veritat, això és veritat. No m'agrada tant la pressió, S'ha de ser previsor, però jo... Bé, ens en sortirem. I d'aquí al 2024 tindrem noves cançons? Estàs treballant amb noves coses o no? Sí. Ja n'hi ha alguna. De fet, fa poc em vaig acabar una que està sortint ara com en un concurs que fan uns d'aquí a Barcelona que es diu Thinking Mu. Ja te l'ensenyaré, a veure què et sembla. A veure. I llavors han de sortir algunes en català. I això és més aviat que tard. O sigui, ha de ser 2024 també. Sí, ja està plantejada. O sigui, tota la part conceptual ja està plantejada. O sigui, musicalment seguirà la línia de Metamorfosis o...? La línia de Metamorfosis és la rara de l'EP. O sigui, no sé si l'has escoltat, però és la rara. I llavors, jo... Sempre hi haurà un toc així. M'agrada molt Tyler, the Creator, que fa coses d'aquestes. Va ser el primer sound impressionant. Sí. I sempre hi haurà un toc així. És la meva part més Tyler, the Creator, no sé, Daft Punk, coses que ens emporten cap a la creació una mica més alternativa o més així, més electrònica, no ho sé. Però sí, hi haurà coses d'aquest estil, i tant. Vale, molt bé. Doncs escolta, estarem pendents a les xarxes, on et poden trobar? Explica'ns una mica com... Em poden trobar a Instagram, a Mr.Bempo, tot i que el nom és Bempo, seria el tag només, i llavors a Spotify em podeu trobar, i si escolteu les cançons em podeu dir que us semblen. Estic obert sempre a xerrar, m'agrada molt. Sí, li agrada xerrar, confirmem. Confirmem. Els seus alumnes t'han dit alguna cosa o no? Deixi'm anar a xerrar. No, això ja m'ho imagino que sí, que es veu molt xerraire, però de les cançons hi ha hagut feedback o creus que no s'atreveixen per si de posar els seus suspens? No, hi ha de tot. O sigui, a veure, jo crec que si algú pensa que és una merda, com un piano, no ningú m'ha vingut a dir-m'ho. Però hi ha gent que se m'acosta i m'ha dit que li agraden. Sí, i tant. Ja estic molt content. I si algú no li agrada m'ho pot dir també, eh? Sí. Cap problema. Ja ho sabeu, no us suspendrà. Si aneu allà, no us suspendré mai. Bueno, no els hi tindràs mania, si algú et diu, escolta... Jo suspenc, si no fan el que toca. Ja, però si et diuen coses de música... Això no, sóc bo separant.
Escolta, es pot comprar el disc aquest? O es pot adquirir o no ho tens pensat? Tinc idees, tinc idees, tinc idees. No tinc pressupost com a artista independent de fer-me vinils. És la meva gran il·lusió. No descarto fer alguna campanya d'aquestes de crowdfunding o alguna cosa així. Ja us avisaré, perquè em tiro un cable. Comunica-ho per les xarxes, si segur que... Només que ho comprin tots els teus alumnes, ja... Això ja està. No sé si ho comprarien, quan sou a classe, prou? Depèn. Tinc ara dos grups de 50. Home, doncs, escolta, a veure... Sí, sí, no, no. Ja no, seré... no. Digue'ls, va, us posaré un punt la nota. Un punt de la nota. Imagines? Volarien. Volarien, eh? Volarien. Si posessis un punt... No, hi ha gent que no les necessita. Hi ha gent molt bona que no necessita aquest punt i hi ha gent que li aniria bé. Et venen a protestar i, escolta, m'has posat un 4,9, podem aquí... No tinc gaire trifulgues, eh? No tinc gaire trifulgues, per sort. Anatomia tampoc no... Que segueixi així, eh? Segueixi així. Va, doncs, escolta, Pere, molta sort, enhorabona per aquest debut i que en vagi molts més a darrere, eh? Moltes gràcies. Va.